Jo pertanyo d'una generació que va lluitar molt, sobretot les dones, per uns drets que vàrem aconseguir, evidentment, no del tot el que volíem, però déu-n'hi-do el camí que vam fer i el que vam arribar a aconseguir. Naixien d'uns valors que pensàvem que eren valors universals. Potser per soberbia, potser per ingenuïtat, potser per manca de sabidoria. Pensàvem que aquests valors ningú no els podria tocar, que eren, estaven aquí, que no podien tornar mai enrere, que eren fonamentals. I ara veiem com hem de tornar a reivindicar aquests mateixos valors. Vull dir que per mi ha estat una novetat, perquè jo coneixia de fa molts anys la poesia de l'Assumpció, però no coneixia la de la Fina. I per tant, doncs, ha sigut tota una sorpresa i una novetat. I també em va regalar dos llibres anteriors seus, i com que els he llegit, m'ha semblat que efectivament hi ha una evolució, no parlaré dels altres perquè ja els heu presentat, però que hi ha una evolució en el sentit que quan tu dius eutímia, i dius eutímia significa doncs, un estat de benestar, l'eu sempre, no? L'eu grec sempre volia dir bé, sempre era, és la partícula, tenim l'eulàbia, vol dir la ben parlada, l'eufòria, bueno, tota una sèrie de paraules que nosaltres, que són gregues d'origen, i gregues antigues, però que nosaltres seguim utilitzant en el català, en el castellà, en les llengües, i que sempre que hi ha aquesta partícula eu, ens diuen que es tracta de bé, i l'eutímia doncs, vol dir a l'estat en què un se sent bé, que se sent com tranquil, en pau. I efectivament, llegint els llibres anteriors de la Fina, m'ha semblat que hi havia aquesta evolució, és a dir, que d'alguna manera els llibres anteriors teus que he llegit m'han semblat com a més angoixats o més desesperats, i aquí evidentment encara hi ha una mica això, però és com si els anys ho anessin com tranquil·litzant cada any. Pensava que no li seria possible, és una dona molt ocupada, està aquí, està allà, però realment són aquelles dones que han fet possible, podríem dir, no sé si la paraula és educadament correcta, aquest feminisme il·lustrat. La Marina, altres, la Lídia Falcón i altres, que van portar el pes i van trencar, podríem dir, aquell sostre de vidre que hi havia en un temps molt delicat de la transició espanyola. Que menys mal que no hi va haver gaires morts. Bé, en aquesta qüestió jo us recitaré ara uns poemes. Començaré per totes aquests que no són tan colpidors, que no són meus, sinó que formen part de la història, d'aquestes dones que han buscat en els temps dels temps per saber què havien fet. Començarem amb Aspàcia, una dona del món grec de 470 anys abans del que diuen el Jesucrist. Intentarem explicar una mica d'històries d'aquestes protagonistes. M'escolteu bé? Aspàcia. La societat condemna qui vol ser protagonista de la seva pròpia història. I com a Aspàcia hem de soterrar les idees per fer-les emergir en un temps més convenient. Si el viure ja és un drama, molt pitjor és no preguntar-se el per què el que ens envolta, l'origen, també el de la dona. Penjades pel sexe que un dia van ser molt ben cuidat per l'assú d'una persona allunyada que caronava els vostres peus i així donàveu el fruit esperat.